de l'1 al 5 de setembre podrem cremar i deixar arrere tot el dolent que hem viscut l'any 2020 i 2021 i preparar-nos per celebrar com desitgem l'exercici faller 2022. Fes-ho amb prudència, per tot allò que tant estimem, per tu, per mi, per les nostres falles. Cosim memòria, complicitat i responsabilitat per a lluir de gala el futur que ja tenim prop. Construïm una gran falla en la qual la salut de totes les persones siga el lema conjunt. Que lluïsquen els colors i els sons de l'esperança, per guanyar i tornar a alçar-nos. Seguir les recomanacions de les autoritats sanitàries, evita aglomeracions i usa sempre la màscara. Per tu i per la nostra tradició. Fes que siguen unes falles segures. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.